Els majoristes del peix de Mercabarna han anunciat que aquest Nadal els preus del llobarro, el salmó, el besuc i la llagosta seran més baixos. També s'han previst baixades generalitzades d'un 10% en la fruita i l'hortalissa. De fet, tant els majoristes d'un com altre producte fresc esperen que la distribució tindrà un repunt de vendes de prop del 3% més que el desembre passat. Avui ens fixarem en el peix, també en el marisc i donarem alguns bons consells, Míriam, amb l'ajuda d'una experta. Doncs aquí ho tenim ja tot a punt per parlar-vos d'aquest producte de temporada i escolteu, que sóc a la peixateria del Mercat de la Llibertat amb l'experta en peix i marisc. Victòria, bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, em deies d'entrada, no t'espantis al veure la parada perquè què passa a 6:45? Clar, que ve tot el peix de la platja. Clar, i omplim la parada amb el peix d'aquí de la Barceloneta. I escolta'm, ara mateix, quin és aquell peix, perquè ara tenim peix, després anirem cap al marisc, que tens un bon viver, quin és aquell que està sortint més ara per festes? Per festes el que surt molt és el rap. El rap. El tens de varis tamanys, veig? Sí, perquè el rap els hi surt bé, el fan allà gustat i amb suquet i això, i els hi surt. Escolta, Victòria, però si tu m'haguessis de recomanar, jo ara haig de fer un sopar de Nadal, sopar de Nadal, cap d'any, quin peix em recomanaries per quedar bé, que tinguis a la parada i em diguis, escolta'm, això molt bé i a més és de temporada? El rap. Queda molt bé, perquè el pots fer ja gustat, llavors es pot tindre fet, queda molt bé la taula, m'entens? I les gambes pelades també em comentaves que també surten, Molt, sí, perquè pots fer un rap farcit de gamba pelada. O sigui, l'estrella és el rap. El rap és el que més, sí, i després el peix d'escata. I el marisc, clar. Doncs escolta, anem-hi, perquè em deies que aquí tenim de tot, a veure. Anem-hi, Victòria, explica'm d'entrada què és el que tenim aquí, perquè aquí veig tot de cuques, bèsties... Molt maques. Maques Sí, ho són molt. Bueno, teniu de tot, teniu llagosta, teniu bogavante, teniu bo de mar, ostres, almejas, nècores, de tot. I escolta'm, jo sempre m'he preguntat una cosa. Si jo ara, de cara a Nadal, cap d'any, vull comprar, per exemple, una llagosta, com l'haig de fer? Què haig de fer? Perquè, clar, em deies, quin consell d'entrada haig de tenir per comprar-ne una? A veure, que estigui viva, això és el primer. I després això és fàcil, perquè ho pots fer o bullit, o obert a la planxa o al forn. Tant. Vols que n'agafi una? Ah, va, som-hi, aviam. Mira. Aquesta que ens ensenyes, això exactament què és? Llagosta. Mira, la vols agafar? Ah, doncs som-hi. No, jo l'agafo com tu me diguis, però ojo, Mira, per aquí, Per on? Per aquí? Per aquí, una mica més avall, més avall. Aquí. Vale, ai, verge. Molt bé, sí, es mou bastant, sí. Guapa, No, guapa ho és molt. I escolta'm, com l'haig de fer, el bitxo? A veure, si la fas bullida, així tal qual, s'ha de posar en l'aigua freda, amb sal i llaurer, i quan comença a bullir l'aigua, llavors calcules uns 10 minuts. I si no, llavors oberta de dalt a baix, es pot fer el forn, val? Sí. O a la planxa, Ja has com vist que vulguis. no les tinc, però fresca ho és, Ja... Saluda i tot. Ah, veus, hola, maca, que maca. Sí, la puc deixar així tal qual? Sí, tal qual, Ella sola, sí. Val. Deixa-la i ella ja fa. I a veure, a part de la llagosta, ensenya'm per aquí què tenim més. Diamantos també, que surten molt bé. N'hi ha aquest diamanto, que és el blau. Aquest és d'aquí, del país. És de color blau. Sí, aquest és del país. Aquest és blau, aquest és molt bo. Llavors tens també el del Canadà, que és aquest. Quin em recomanaries, Victòria? A veure, depèn. Escolta, si és per fer caldereta o, a veure, un arròs, una cosa d'aquestes, aquest surt molt bo. Però clar, si és per menjar tal qual el blau, clar, el d'aquí és el millor. Ens quedaríem amb el blau, Amb el doncs. blau. I el procediment per fer-lo, Victòria, és més o menys el mateix que hem dit per la llagosta? Igual. A veure, si tens de fer arròs o caldereta, llavors sí que va tallat a talls, m'entens, a trossos, però per fer-lo de l'altra manera... Oh, ens hem mullat totes. Ara se'ns ha esverat, clar, és que mira... Clar, és que a veure, els estem remenant i... I ara ja et saluden i tot. Veus, ara ja m'he fet amiga. Veus, ara ja et saluda. Veus, i jo m'hi puc quedar aquí, també, m'ensenyes així, escolta'm, ja ho tenim. Pues ràpid poso el davantal, jo i la bata, I escolta'm, què més em destacaries d'aquí? Perquè veig que crec que també tot, tens també tenim navalla. nècores, navalla, tot això per l'aperitiu també és molt bo. I també per la Berberecho. navalla, a l'hora de comprar-ho, perquè en aquesta època també veiem moltes navalles i quin és allò El que... millor és el gallego. D'acord. Sempre.
A veure, el peix d'aquí, però el marisc al gallego és el que és millor. Ni té terra, ni té res, i són molt bones. I per tema color haig de tenir en compte alguna cosa, Victòria? Com de color? De color, haig de mirar alguna cosa del color de les navalles, de... Mira, són precioses. Home, sí, Clar, tros de navalla. Sí. No, més o menys, a veure, les de fora són més grosses que aquestes, i després hi ha una navajuela que és petitona, però aquesta per mi és la millor, ni té terra ni res. Per tant, ens quedaríem que la Victòria el que ens recomana de cara a aquestes festes és el rap per una banda... El rap com de plat, m'entens? I després de marisc el que vulgueu, perquè tot és molt bo i ara surt molt bé tot. Clar, és hivern. I si jo et vull fer feliç amb un plat de peix o marisc, amb què et faré més contenta? Quin és aquell que tu faràs de cara a festes, que sigui teu? Si et vols un sopar elegant, posa un bogavant. Doncs goita, escolta'm, Emma, ja veus que el que et tocarà fer també... Si quieres una cena fina, pon una lubina. Doncs escolteu, ja sabeu que hi ha peix per tot tipus d'ocasions. Que sí? I que no falti mai, eh? No, perquè si no, bueno, jo ja què faig? No, esclar. Doncs, Emma, ja ho veus, aquí rodejada de peix i marisc. Sí, senyora. Elegant, bogavant, cena fina, lubina. Ens ha quedat claríssim.